El nostre convidat d'avui és un actor nascut a Granollers que va debutar en el món de la televisió amb 5 anys. Des de llavors no ha parat de treballar fent pel·lícules, sèries i doblatges en el món de la interpretació. Benvinguts a Talents a Barcelona amb l'Ivan Luengo. Talents de Barcelona, amb Jaume Ibars i Maria Dunyó. Ai, És que això cada cop em queda millor. Ui, avui has patit una mica, Bueno, ja, no, sí, Avui l'anterior has estat una millor. mica més L'anterior millor, sí, he d'anar millorant. Bueno, tenim aquí l'Ivan, com estàs? Molt bé, aquí estem. Sí, nosaltres estem molt contents de que hi siguis aquí, de fet ja fa temps que et volíem convidar i, bueno, vens aquí per primer cop, tenim un convidat que ve a fer promoció, no? D'alguna manera, perquè aquest 12 de juny, el 12 de juny del 2026, que els que ens esteu escoltant per la ràdio, va ser fa una mica, no em posaré a calcular ara mateix el temps, perquè s'estrena la pel·lícula de Todos los colores. Exacte, sí. Aprofitarem que el tenim aquí per veure què ens pot explicar d'aquest nou projecte i del seu personatge, el Panotxa. Així el nomenen al tràiler, això és el que sabem. Però sobretot per fer una repassada a tota la teva trajectòria, que precisament no és ben bé curta. Així que veiem primer el tràiler, a veure què en penseu. Belu. Belén. Belén. Madre mía. Está muerta. ¿Qué hacemos? ¿Llamamos a su madre? Ni de coña. ¡Qué fuerte! ¿Vacilas al profesorado? Pues te juegas la asignatura. En el polideportivo hay un equipo de atletismo con silla de ruedas. O entrenas con ellos y participas en el torneo de fin de curso, o suspendes. Correr. ¿Pero cómo vas a correr tú? Belén Bolt. ¿Eso y dos? ¿Y os vais a llevar? Genial, ya verás. Que aprenda a pedirlo bien. Telita con Laurita, ¿no? Total. ¿Eso es Panotxa? ¿Te gusta? Yo no sé si eso es para mí. ¿Pero por qué no? Belén. ¿Y quién es este chico? Nadie. Mamá, que no es nada. ¿Te hago la zona del ano? No quiero que mi primera vez sea en una piscina. Què has pensat? No sé. Qué bien. Ups. Ya verás, como un día de repente dices que quiero estar en los Juegos Paralímpicos. Día es lunes. Llevo un mes entrenado a tope y a lo mejor esto me gusta y me importa, ¿no? Igual deberíais apoyarme. Es que tampoco somos adivinas. Dale, Verstappen. ¡Es el de la foto! Foto? La del móvil. Que me voy. Que no, vamos. ¿Estás menopáusica o qué? Boom! És que té una pintorra. No, Jo sí, aquest sí. trailer sencer no l'havia vist. És Està molt genial. guai, està molt guai. Què ens pots dir d'aquesta pel·lícula? Perquè, bueno, el tràiler ja deixa clar que el personatge que tu interpretes, el Panotxa, és com l'amor de la protagonista, no? La Belén, interpretada per Mafalda Carbonell i qui fa de filla al mateix temps de la Sílvia Abril. Exacte, sí. Una miqueta el que és el personatge és un noi que estava fora, llavors es portaven una mica de fa molt temps amb Belén, però abans no estava físicament igual, no? I llavors arriba i és com una mica aquest amor que dius, ostres, ara està diferent, no? I bueno, després es porten una mica millor i acaba, bueno, això ho haureu de veure, si no... Ho veurem, ho veurem. Clar, perquè tu, el teu personatge, se't veu moltes vegades en el poliesportiu on entrena la Belén. Com Sí. et vas preparar per fer aquest personatge? Vas haver de fer moltes piscines... En realitat jo sóc, en teoria, jugador de waterpolo. Vale. Uau. Però bueno, en realitat va ser una mica més el treball de química i una mica de treballar la relació, perquè bueno, sí que és una mica, estem bastant a la piscina, però en realitat passen moltes coses en diferents llocs. I l'Ivan ja de per si és bastant esportista. Crec que a càmera es pot veure, no, el bíceps? Va, home, va, per favor. Bueno, estem parlant, recordem, amb l'Ivan Luengo, que bueno, ja fa molts anys que es dedica al món de la interpretació. De fet, ha treballat en grans projectes i el primer en el que vas treballar va ser l'anunci de Danonino, Sí. que vas fer només quan tenies 5 anys. Com et vas adonar que et volies dedicar al món de la interpretació després d'això? Perquè jo amb 5 anys em diuen que he de fer un anunci Bueno. i jo no sé ni parlar, no? Correcte. La veritat és que l'anunci va ser una mica... no me'n recordo. Vull dir. Vale. Jo tenia 5 anys i me'n recordo que estàvem nens, jugàvem i no et donaves compte que et gravaven, no és com ara, no? Era molt divertit, però bueno. I ara també em diverteixo, però òbviament tens una mica més de consciència del que fas, no? I
I també està guai perquè et dones compte del que fas i t'agrada encara més, no? I després a partir d'aquí vaig fer el meu primer projecte, que va ser A 3 metros sobre el cielo, i allà em vaig adonar compte una mica de que m'agradava més el tema pel·lícules que no anuncis. Ara que parlaves de que vas fer el teu primer projecte més gran, A 3 metros sobre el cielo, interpretant a H, Mario Casas de més petit, després de fer alguns anuncis com Blanc Jarón o Planeta de Agostini, que també n'hem de fer referència, t'hem de dir que nosaltres fa just 3 programes, 3 entrevistes, vam tenir el Gerard Oms de convidat, que és el seu coach actoral, i va ser el director de la pel·li Molt lluny, i també el seu coach actoral a No mataràs, per al qual va guanyar Mario Casas el Goya. Llavors, ens agradaria que ens expliquessis què va significar per tu compartir el projecte amb Mario Casas i alguna anècdota de l'experiència. Bueno, al final, el que em va agradar és que al final t'incluïen una mica, no? Com en el personatge que jo vaig fer va ser un dia, no era molt, jo només estava a la platja i deia hola, ja està, però al final m'agradava com era la família, no? Era com una família aquell equip. També he de dir de la pel·lícula de Molt lluny que està molt bé, me l'he vist, és espectacular. Mario Casas està superbé i em va encantar. Em va encantar. Llàstima que no s'ha portat un dels premis, però bueno, ja és un gran premi haver estat nominat en els Gaudí. Seguim amb la teva trajectòria. Més tard, l'any 2013, vas ser escollit per fer de Lleó a la sèrie de Polseres Vermelles, el gran Lleó, el protagonista, quan era petit. Què ens pots dir del rodatge? Com va anar? Doncs mira, el que et puc dir és que aquest rodatge em va passar en un moment de la meva vida on jo ho estava passant una mica malament. La meva àvia se'n va anar per al càncer i llavors em tocava una mica aquesta història, no? I jo, al final era petit, no em donava compte, però sí que és veritat que em va ajudar una mica a com fer un homenatge al que va passar a la meva àvia i va ser molt bonic. I a més amb l'Àlex Moner i el mateix, és com en els projectes que he estat ha sigut com una família, al final sempre ha sigut el petit, no? I ha estat molt guai, ha estat molt guai. Ja que estem parlant d'una escena... Bueno, vas fer 2 capítols a la sèrie i dins d'ella hi ha una escena que a mi no se'm treu de la memòria ni tan sols quan me la vaig veure per primer cop, que ja fa molts anys. Anem a recuperar aquesta escena de l'Ivan Luengo. Com estàs, nano? Sempre que et trobo estàs plorant. Què hi fas a la planta d'adults? Què t'has perdut? La meva mare està molt malalta. No vas dir res més. No calia que diguessis res més. Quan estem per la vida d'una mare, les llàgrimes fan una olor molt diferent. Doncs moltíssimes felicitats, Ivan, perquè que ja siguis tan petit i siguis capaç de fer aquestes escenes dramàtiques amb una veritat interpretativa tan fort, diu molt de les teves capacitats com a actor des de que eres tan petit. Diries que és el drama el teu punt més fort? Jo diria que el drama és el que més ha passat per la meva vida perquè al final no he tingut una vida fàcil, ha sigut complicat. Al ser petit, haver d'anar a diferents llocs a treballar i bueno, a jugar, no a treballar, perquè per mi és jugar. Però no, jo per mi puc fer qualsevol cosa, estic obert a qualsevol cosa, m'agradaria fer personatges molt diferents del que he fet i estic encantat de tot el que m'arribi, la veritat. En la teva entrega com a actor també demostra el compromís que tens amb els papers. I com hem vist, el rodatge va exigir-te rapar-te el cabell perquè interpretaves el Lleó la primera vegada que li detectaven càncer, que a causa de la quimioteràpia provoca la pèrdua del cabell. I li vas donar importància en el moment d'haver-te de rapar el cabell sent tan petit o simplement a la sèrie estaves disposat a tot, com ens has dit ara? La veritat és que no. La veritat és que no perquè, mira, tinc una anècdota que a mi m'agradava, fins i tot quan em van rapar, jo em vaig afaitar després. Perquè m'agradava estar així. Perquè era com... Ho sentia tant d'haver viscut la meva família això i dic, haig d'estar un temps amb això, saps? I jo em rapava a mi mateix. Senties connexió amb el teu personatge, amb les anècdotes de la teva família? No sé, al final, no sé si connexió perquè jo era molt petit i és com el que vols fer, no? Dius, no, jo vull estar així, saps? I vaig estar durant uns mesos, així, 5-6 mesos, que em rapava, sí. Que curiós. Sí.
Clar, i hem de saber que a partir d'allà no vas parar a fer coses. O sigui, el 2014 va ser el Reinaldo Aida. El 2016 vas fer d'Adrià Ramos a Nit i Dia. El mateix any, 2016, vas fer de Marca El Pregón, la comèdia d'Andreu Buenafuente, i l'any 2017 vas fer el personatge de Juan a la pel·lícula Nieve Negra, de Martín Oderá. En aquest vas haver de viatjar a l'Argentina i a Andorra per rodar al costat de nou de Miquel Iglesias, amb qui vas fer Polseres Vermelles. Com era el rodatge d'aquesta pel·lícula? Perquè suposo que, tot i que segur que et van cuidar, com estaves dient que eres el petit, al gravar-se les escenes de neu devies passar un fred important, devia ser una experiència diferent. Com ho recordes? Al final sempre et cuiden molt, vale? Amb calentadors i tot. Sí que és veritat que és una pel·lícula que va tenir una mica d'escenes complicades, tema de fred, tema d'estar a la neu. Bueno, ja no sé si l'heu vist, però si la veieu estic bastant a la neu, vale? I, bueno, però al final et cuiden molt i intenten que no passis fred, que estiguis allà bé, i res, ho vam passar molt bé, Argentina molt bé, la veritat, em va agradar molt, i bueno, la veritat és que molt content. Justament per aquestes escenes a la neu et comentàvem lo del fred, perquè qui hem estat a rodatges sabem que des de que es diu motor fins que realment es grava passa moltíssima estona on la gent agafa fred perquè ja no pot estar amb les mantes i amb tota la pesca, no? Bé, abans hem parlat del drama, no has dit ben bé si creus que és el teu punt fort dins de gènere actoral, però, o potser sóc jo que sóc molt fan de com ho fas, però l'any 2017, fent la sèrie de Patches, on interpretaves el Miguel, vas fer una escena com aquesta, veiem-la. Si es que creo que ha robado una bicicleta y le ha dado un ladrillazo al tendero. Miguel. Perfecte, doncs hem vist aquesta escena. Jo és que crec que el drama, a mi com a actor, és el que més em costa. Sí, també és el més divertit de fer en ocasions, però per l'exercici que provoca fer-lo, suposo. I trobo que l'Ivan té una facilitat brutal. Sí que és veritat que potser és el que més fàcil se'n fa, vull dir, perquè al final el drama és una cosa que es viu dins, no? És sentir-ho. I jo això sí que sento molt el que em passa, el que li passa al personatge per dins, i des de petit em passava que... Jo me'n recordo, hem parlat de Nit i Dia, que hi ha una escena que jo vaig estar amb Marc Martínez, que el que em feia el Marc era, em treia del lloc, em posava a riure, a fer coses com per treure'm del mood en el que estava, no? Perquè a vegades t'arriba a afectar i això no està bé. Som nens petits, no està bé. Llavors em feia riure i després entrava i hi havia una escena que era una mica complicada, no? I una mica drama, el que parlem. Llavors està molt guai el tema de saber treure't, saber entrar, i això he après. Llavors sí que se'm dona bé el drama perquè m'agrada, però haig d'anar amb cuidado, perquè és un lloc on entres, has de saber sortir i bueno, m'ho passo bé. I en aquest cas, en la sèrie de Patches, què ens pots dir d'aquest rodatge? Perquè van ser moltes sessions. Aquest rodatge va ser molt divertit, vaig estar amb Álvaro, que és un gran actor. L'altre dia vaig quedar amb ell, allà a Madrid. Segueixes tenint relació? Sí, ens portem molt bé. Un gran actor que ara mateix també està treballant, i doncs m'ho vaig passar molt bé, perquè eren com dos nens allà amb les mirindes que estaven fent diablures i ens ho vam passar molt bé. Això és una escena de drama, però també tenim moltes de que la liem una mica, de robem bicicleta, bueno, fem liades, però està molt bé, Sí, hi ha una que esteu a una botiga robant... Exacte, sí, la liàvem molt. Ivan, no sé què va passar l'any 2017 perquè tothom et volia, perquè també vas fer la sèrie El Incidente amb el personatge de Hugo. Anem a veure aquesta escena també dramàtica perquè tinc ganes que ens expliquis com és el secret per plorar en una escena com a actor. Hi ha una tècnica, si hi ha un secret, perquè simplement potser és que ets bon actor i ja... Secret o tècnica, no sé, jo al final el que faig és el que he comentat, jo ho visc per dins, llavors és la meva tècnica, cadascú al final ho fa com li surt millor. Hi ha gent que pot plorar pensant en una planta i que pot plorar pensant en un saltamontes, saps? Vull dir, pot plorar amb el que sigui. Jo sí que és veritat que, igual que en l'Incidente, doncs vaig pensar una mica
això passava una mica de veritat, que com m'influiria a mi com a nen, no? I això m'ajuda a posar-me a la situació, i això és el que faig. I ets capaç d'entrar tal qual? O sigui, perquè jo sóc d'aquells que em costa tant que necessito allunyar-me un moment, quedar-me sol, escoltant una música concreta, amb els ulls tancats. Això depèn de si estàs inspirat o no. Vale, depèn del dia, no? Però, clar, depèn del dia. Hi ha dies que dius, ostres, ara a plorar, no sé, però sí, no, normalment sí que entro i surto bastant fàcil. Sí, normalment és graciós perquè estem rodant i estic plorant i després faig i la gent, hòstia, què li passa? No, sí. Doncs l'any 2021 també vas fer la sèrie Maricón Perdido, on interpretaves, en aquest cas, un paper més de la banda d'abusador, no? Eres qui abusava del protagonista, el Roberto. Com vas sentir-te fent aquest paper? Perquè jo que et conec personalment sé que el bullying és un tema que has viscut de prop. Bueno, aquest paper va ser un paper curtet, una mica... Van ser 3 sessions, el que passa és que va ser un paper que jo quan me'l van dir va ser com una mica de dir, ostres, el faig, no el faig... Bueno, al final el bullying sempre passa. Ha passat des de que els nostres pares anaven al col·le, ha passat des de que fa 1000 anys i és un tema de que s'ha de tocar, no? I s'ha de veure també a sèries com Maricón Perdido, ja pot ser bullying per la homosexualitat o per el que sigui, sempre ha passat, perquè hi ha hagut discriminació i és una merda. Parlar malament ho sento, però és una merda. I jo és un tema que em toca de prop perquè jo he viscut una mica aquest tema quan tu ets actor i tu te'n vas i tornes, al final la gent es pensa com que estàs en una altra cosa, no fas els exàmens que has de fer amb ells, no? I és una mica... Costa a la gent entendre com tu pots estar treballant o a l'Argentina o tornar, i llavors quan són petits una cosa així després es torna molt més gran i això acaba passant el mateix amb la homosexualitat o qualsevol cosa, i això és molt dolent i molt dur. És fruit d'enveges, no? Sí, al final és el que hi ha i has d'acceptar, aprendre. També dic, les persones que esteu sofrint bullying o tot això, que sapigueu que això s'aprèn, que al final us farà unes persones millors, més dures, aprendreu molt i al final tot et curteix i et fa més fort. I puc justificar això perquè l'Ivan Luengo és no només és un gran actor, sinó que és una gran persona amb un cor enorme. Nois, em sap greu interrompre aquest moment, però hem de seguir amb la teva trajectòria, tot i que has dit un missatge molt important i enviem un petó molt gran des d'aquí a totes les persones que han patit o poden estar patint aquestes circumstàncies. Però, seguint amb la teva trajectòria, l'any 2024, abans del rodatge de Todos los Colores, que ara en parlarem, vas coincidir amb el Jaume a la sèrie de l'Acadèmia on interpretaves el Rulo, un dels futbolistes de l'Apolo. Quines anècdotes ens pots explicar al rodatge? Perquè un ocellet ens ha xivat que tota la sèrie la veu gravar a l'estiu, fent escenes de futbol. Com va ser tot això? Això que t'ho digui el Jaume, no? Bueno, no. Aquí estem entrevistant. A veure, vale, no. Anècdotes, no sé, la liàvem una mica amb les pilotes, la veritat. Era una mica... Sempre ens havien de crear una mica l'atenció perquè estàvem jugant a ping-pong, també. Sí, a ping-pong. Perquè jo estava federat a ping-pong, llavors m'has foliat tots aquests. Sí, és veritat, s'ha de dir. I a futbol també, jugàvem, però ens ho vam passar molt bé, jo crec, no? Vull dir... Sí, o sigui, més o menys pel que deia l'Ivan, quan s'estava gravant l'Acadèmia, quan tocava gravar les escenes de futbol, hi havia moments on deien ara improvisació, i llavors ens ficàvem, tope, en sèrio, pensa que portàvem tot el dia tocant pilota, fent el que el nostre personatge havia de fer. Quan podíem ser lliures, fèiem partits de veritat. No, o jugàvem sense pilota. Sí, també és veritat. Com s'entén això? Explica-m'ho. Perquè no es podia escoltar... Exacte, no es podia escoltar el soroll, llavors jugàvem sense pilota i ens feien els plànols. Clar, sí, era un tema que no en tenien clar. Estaven els figurants allà i deien, què fem aquí? Estaven flipant, sí. I veig que vosaltres dos us porteu molt bé. Us coneixíeu abans del rodatge? Sí, la veritat que sí, el conec de fa quants anys? No sé. Bastants. Jo tenia 12, crec.
Potser sí, no sé. Que estava ell allà doblant, no parava. Aquest es passava el dia en el doblatge, literalment. Sí, l'única diferència és que l'Ivan ha treballat tant, no només en doblatge, que ara també en parlarem, sinó també en el món de la imatge, que és un fenomen especial, perquè l'Ivan té 22 anys i porta 25 anys cotitzats. No sabem... Home, va. No sabem com ho fa, però... Hem d'anar acabant l'entrevista d'alguna manera, perquè si no estarem tota l'estona parlant d'anècdotes personals, però és que ara has de respondre a les preguntes dels nostres anteriors convidats, el Juanjo Capdevila i la Mary Milian. Escoltem. Creus que la societat que està pujant ens pagarà les pensions? Sí. No ens preguntis a nosaltres. Andorra. Tenint en compte que tu ets part de la societat que puja, entenc. Bueno, qui ha sigut el que ha dit això? Són els anteriors convidats, els tenim aquí. Juanjo Capdevila i Mary Milian. Mare meva, en Juanjo. Mare meva, en Juanjo. Doncs jo crec que sí, fixa't. Nosaltres som una generació que som diferents, però tenim molta força, moltes ganes. Sí que és veritat que hi ha gent, hi ha nois, que és més complicat. Jo crec que l'educació està anant per un corrent diferent del que abans teníem, però bueno, jo crec que al final sempre hi haurà treball, sempre hi haurà coses noves amb la intel·ligència artificial, que això els de 50 anys jo al meu pare li ensenyo. Vull dir, li ensenyo com va la intel·ligència artificial i com estalvies temps, no? Llavors, és molt important això, tenir en compte que nosaltres també tenim molta força i que podem estar amb les pensions i aguantar-les. Sí, m'agrada molt la resposta. Sí, és optimista, però me la creuré. Exacte, hem de fer l'acte de creure'ns-la i copiar-la i recrear-la, però no passa res. I ens tocarà. Sí, ens tocarà. A veure si els que venen després de nosaltres també... Sí. En fi, ara sí que ve la part més complicada de l'entrevista, que fins ara ha sigut bastant fàcil, no? Penso, i us heu passat prou bé. Però és que ara el Jaume té preparades un test de preguntes ràpides que sempre fem als nostres convidats, però hauràs de respondre el més ràpid possible i el primer que se't passi pel cap. Has de saber que els primers programes sí que a la gent li costava una mica, però portem una molt bona ratxa. De fet, la setmana passada, amb 2 convidats, van ser els més ràpids. O sigui que aviam si tu pots superar encara més aquest rècord. No, hi ha pressió, cap mena de pressió. Ara mateix, Ivan Luengo, Jaume Ibars, deixo de ser entrevistador, em converteixo bueno, torno a ser amic, cara a cara, amb la dessuadora de l'Apolo Futbol Club de l'acadèmia. Estàs llest? Llest. Sí? Xavi, fiquem música d'atenció. Quin és el millor consell que t'han donat? Que sigui jo mateix. Personatge del que estàs més orgullós haver interpretat? El de Buscar Vermelles, ja ho he patit. Un red flag teu? Soc molt cabezón. Quin és el teu actor i actriu preferida? Mario Casas. I actriu? Actriu, ara no et sabria dir. Actriu jo diré una Marta Turà. Molt bé. Professió que tindries si no poguessis ser actor o model? Jo crec que agent immobiliari. Què és el primer que faries si toca l'Euromillón? Compraria cases. Quin és el teu crush de la infància? Doncs... Paula Gonu. Un mal hàbit que tens que t'agradaria canviar? Menjar millor. I quin t'agradaria que fos el titular d'aquesta entrevista? L'Ivan ve aquí a parlar de la seva vida. Ole! Molt bé! Ole! Molt bé! Això va que roda. Però va que roda. Jo crec que els que entrevistem es veuen algun reel o alguna cosa. No, és un preparat. No. Això no és veritat. Però molt bé, de veritat que m'he pensat, hi ha menys preguntes de lo ràpid que respost. Sí, molt bé. Sí, però no he fet rècord, no? No l'he fet, no? Doncs hauríem de però estàs top 3 segur. Potser algun et falla. Potser un Però bueno, això es perden temps, però podríem cronometrar-ho. A final de temporada tindrem el rànquing de qui ho ha fet més ràpid. Sí, podríem fer-ho. En fi, a nosaltres ens ha encantat que hagis vingut, esperem que t'ho hagis passat molt bé. Molt bé, la veritat. I abans d'acomiadar-nos sí que hauràs de deixar una pregunta per al següent convidat, igual que han fet el Juanjo i la Mary amb tu. Vale. Del que sigui. Del que sigui. Guanyarà el Barça la Gisena? Déu t'escolti. Molt bé. Molt bé. També, Ivan, hauràs de dir a alguna persona, no?, que t'agradaria que vingui al podcast a ser entrevistat o entrevistada. Doncs jo crec que podria venir Martí Cordero.
Oh, És Martí veritat. Cordero. És veritat. Martí Cordero, ja li vam comentar, va dir que sí, però té una agenda molt Sí, complicada aquest home. sí, la veritat és que sí. Jo intento Li quedar amb tornarem a ell. demanar. Et tornem a convocar, Martí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Ivan. vosaltres. Esperem que t'ho hagis passat molt bé. Nosaltres ens ho hem passat molt bé. Molt bé. I res, si us ha agradat l'entrevista, feu-nos-ho saber per les xarxes, deixant like i seguiu-nos. Un petó, ens veiem a la pròxima. Talents de Barcelona, amb Jaume Ibars i Maria Dunyó.